Mira, para dos meses que no sé si ya no pasa. Diumenge, 4 d'agost, un any més. Pablo. Hey, bon dia. Yo tenía dos. A ver, sí, tu nombre es José Fernández. ¿Qué pasa? La tienes venida al aire. Bueno, espera un momento. Demanaria que passés per la taula de recollida de dorsal. Dorsal 205. Que passi per la recollida de dorsal. Capità Rubió, li donem la benvinguda a la 8a edició de la Càmping i Pugui del Perniuet. Un any més. A veure, ja la recollida dorsal oficial-se que la taula de la vostra dreta són els dorsals que van demanar talla de camiseta. Abans demanar talla de camiseta. El que no vol que tens d'anar a la talla de la camiseta és a la taula de la esquerra. I això són els dos dorsals que volen les taules. D'acord? D'acord? És a dir, aneu seguint les fletxes, les marques i els vostres companys. Ara no sé què aneu, el primer, clar. Sí, sí, vamos a esperar, por aquí vendrá.
no sé si habrá pasado ya y dijo, no pasa. Míralo. ¡Venga, Alex! ¡Venga! Ahí viene el saco, ¿viste? Un poco la cantidad roja, ¿no? Sí, es 40. ¡Venga, Paquito! ¡Paquito! ¡Paco, Paquito! ¡Va, va, va! ¡Eso, Tony! Dos cents i seixanta, estan passant tots els corredors. Aquí els veurem tots. Vuitena cursa, campi qui pugui, del Papilet. Compadre, si quieres puedes retirar el vehículo, ¿eh? Ahora, ahora, un momento, un momento. Los tengo que firmar todos. Pero el coche lo podías haber puesto en otro lado. Bueno, pero... ya está, ya. Ja ve o no ve algú? Ja ve algú ja, eh? Damunt, damunt, canto el cap. Vinga! Molt bé. Molt bé. Ojo el cap, ojo el cap. Bon dia, canto el cap. Vinga, que los tienes ja, vinga! Vinga, ojo el cap. Aquí va el tercer, eh? Que sempre has vist? El tercer és el que guanya cada any. El Torres, aquest. El que anava tercer, sí. Però està tocat, no? Si no volia vindre. Mira la distància ja, que porten ara amb els aquests. Poca, poca. Aquests quatre ja està. Han passat quatre, oi? Quatre l'han passat. Sí. Ara la distància amb el cinquè ja és bastant més important. Bon, ja tanto el cap. Tanto el cap. Ojo el cap aquí, eh? Ojo. Temps real, de distàncies. Ara ja tanto el cap. El cap, el cap. I aquest sense camisa sembla que és germà d'altre. Vinga. Vinga, nois, molt bé. Collons, aquest nano, aquest jove. Bona nit, tanto el cap, eh? Vinga, nois, molt bé. El cap. El cap, el cap. Si veu el cap. Cap. El cap. Tanto el cap, eh?
Cap. O Vulcan. Oh, collons, aquestos. Oh, n'hi ha tanto el cap, eh? Tanto el cap. Vinga. El cap. Tanto el cap. Aquí arriben a molt de reprisa encara. Tot que és fresc, aquest tros. Tanto el cap. És fresc. Ara ve la solellada. Mireu aquí dalt. Tanto el cap. Quin quilòmetre és aquest, Nando? Quin quilòmetre és? Per mi és el 3. El 3. Tanto. El 3 més, més el 3. Vinga, tanto el cap. Vinga, vinga. Caps. Molt bé. Mireu els caps aquí dalt. És de molta, com els quieres ja. Tanto el cap, aquí dalt. El cap. Tanto el cap. Tanto aquí dalt, eh? Vinga, vinga. Tanto el cap. Uau! Cap, cap. Ojo, l'alzira, va. Em trenqueu l'alzira. Tanto aquí dalt. Ojo, l'alzina! Que poder que vingui així sense excusa. Ei, Florenci. Ja ve el primer. Bastant distanciat. Se suposa el guanyador. Vinga, endavant! El segon i el tercer. Vinga, vinga! Vint minuts de cursa. El quart i el cinquè. Aquest em sembla que és el guanyador dels anys anteriors. Això, el número 1. Vinga, molt bé. No, aquest no. A mi no, eh? Ah, el cinquè no és aquest, no? Ja t'havia enganxat i ja ho havia dit. Si no t'afanyes, no ho veus. Quina distància, tu, Déu-n'hi-do, ja. Els quatre primers, igual que allà al pont. Ara sí que ve el cinquè. Molt bé. I el sisè. Ara ja van venint. Molt bé. Molt bé, molt bé.
Al carrer lliure, sisplau! Al carrer lliure, sisplau! Distància al quart, fica bastant. Ya, pero es que no los veo, ni los veo. Temps real, de distàncies? Collons, aquest s'ha pintat la porta de la casa. Ja, l'atge amb una estelada. Ara li faré una foto d'aquí. Que s'ha pintat la porta. La gravació no està bé. Sí que està molt bé. És lo primero que miras. Els quatre primers. Aquí arriba el cinquè. Thank you.
Ah, sí? Ah, també? Mira, mira, saluda, saluda les càmeres. Encara que estiguis desfet. Després de la cursa. I en primera posició i guanyadora femenina de la 8a edició de la Campi Qui Pugui, Irene Nicolau Requena, amb 35 minuts i 36 segons. Que a més, aquesta atleta que guanyà aquesta cursa ha batut el rècord de la prova. Per tant, senyors, molt bé, així m'agrada. Pugeu al pòdium. Gràcies. En segon lloc, amb un temps de 27 minuts 33 segons, Eugeni Gil Canya. En primera posició, guanyador absolut de la 8a edició de la cursa, que pugui, amb 27 minuts, 25 segons, David Callejón González. Bon aplaudiment per ell. Com que el tercer atleta pujant en companyia, li donem una camiseta, que són talles super petites, eh? Per les nenes, ja que teniu com en el podi. També us demanaríem una mica de foto ensenyant la copeta, gràcies. Ai, la punyeta. Vale? Moltes gràcies per la col·laboració i un fort aplaudiment per ell, per aquesta gran cursa realitzada avui. Molt bé, David, gran carrera.
Bueno, pero podríamos ver, muchas gracias.